premsa de Toni Aparicio, entrenador de l'Olímpic de Xàtiva. Preguntes? Vale. Bueno, Toni, la veritat és que se n'anem sense ningú punt d'ací, ha sigut complicat, sobretot la primera part i la segona quan hem volgut reaccionar, no hem tingut l'oportunitat. Sí, jo crec que has fet el resum clar per la primera part. Tenia moltes baixes i la realitat és que no ens hem acopat, sobretot al mig del camp no teníem el valor i quan no té el valor té problemes, no? És de veritat que no hem arribat. La segona part sí que el partit l'hem controlat millor, jo crec que tenim controlat, jo que el partit anava a una jugada que fera un gol, guanyava el partit i efectivament l'ha fet el Sant Andreu, una jugada que és evident que no hi ha mans, que és una pilota que li té la marca el jugador en la cama i a més ell ho assegura que no ha hagut mans. I bueno, futbol piscina, hem tingut una opció abans, jo crec que no sé, la jugada anterior, dues jugades anteriors, una jugada d'un corner que m'ha fet una parada increïble. Bé, jo crec que al final, la segona part, jo crec que el partit anava al 0-0 perquè ja li estava costant moltíssim ja al Sant Andreu arribar i a nosaltres, en una acció al parat, en una contra, podíem fer el gol, però jo crec que el partit al final anava al 0-0. Al final, si l'àrbitre ha decidit que era penal, doncs anem a casa. Sí, pràcticament ha sigut quan estaven els millors moments de l'Olímpic, des de l'inici de la segona meitat, que ha sigut quan l'Olímpic ha començat a pressionar, a jugar més a l'atac, quan ha vingut aquest gol i ha desmuntat tota l'ofensiva de l'equip de Xàtiva. Sí, és de veres, ja t'ho he dit, la primera part molt mala nostra i molt bona per part del Sant Andreu. El segon part ja el partit jo crec que estava controlat. El canvi de ficar ahir a la mitja punta a Genís ens ha donat un poquet més de possessió i més d'arribada, no? I jo crec que estàvem controlant el partit, ja pràcticament no arribava al Sant Andreu i bé, al final una acció que no té que córrer en un partit, però s'haurà equivocat el jutge de línia perquè l'àrbitre no l'ha vist, ha sigut el jutge de línia. A més, diu el jugador que no és que hi hagi cap provocació, però gritant, mans, estava gritant el jutge de línia en la segona. Ramon ha sigut per decisió tècnica o té alguna cosa? No, tenia algun problemeta en el peu, tenia un problemeta. Hi ha més preguntes? Com veus el final de temporada? S'està ficant tot molt apretat? Com veus que farà l'Olímpic? Què creus que farà el Sant Andreu? Tu ho estàs dient, no? Ara és el moment, sempre al seu volta, quan falten 10 o 12 partits, quan es comencen a aclarir-se llocs, no? És molt difícil guanyar ara, és molt difícil guanyar, però al Sant Andreu, a l'Olímpic i a tots, perquè tot el món vol estar dalt i la gent de baix també vol no baixar de categoria. Jo crec que és un moment ara molt complicat i molt difícil de guanyar. El que tinga més sort, perquè al final hi ha qüestions que decideixen un partit. Jo crec que avui un partit en una acció, si guanyar en qualsevol acció que fa el Sant Andreu fa gol, doncs vas a casa perquè ha sigut millor la primera part del Sant Andreu, no? Però en una acció així tenen coses que esperem també un equip líder, per exemple, nosaltres portem 3 penals a favor i crec que són 6 en contra. No és normal que un equip que va dalt que sigui així, no? Però també vull dir que potser serà que ens han fet 3 i nosaltres hem fet 6 o 7, és de veres, no? Però la teva pregunta jo crec que al final estarà dalt el que tinga més sort con respecte a el que t'està dient davant o el que tinga millor plantilla, perquè també a aquestes altures nosaltres avui teníem 5 baixes i la mitja part, a part d'això hi ha un lateral, nosaltres tenim una plantilla molt curta, tinguem 17 jugadors de camp a soles i t'està dient que avui en la banqueta hi havia un jugador. Entonces, per a nosaltres estar ahí dalt és un premi i anem a lluitar per estar dalt del tot, no? I els altres, jo veig al Collar un molt bon equip, l'Huracán un molt bon equip, l'Hospitalet un molt bon equip, el Sant Andreu bon equip, jo crec que tots són bons equips i és molt difícil guanyar aquestes altures de la competició. És tot? Sí. Gràcies.